Hola, amigues, hola, amics, si vosaltres vos demanareu, però què fa en Joan Manel vestit així? I doncs sí, vaig vestit de grec i passant un pot de fred, i fent el ridícul, això sí que es ve, però val la pena, perquè avui xerrarem d'un llibre de Grècia, però no de l'antiga Grècia, no, de la de més enllà, dels inicis del temps, dels inicis del cosmos, dels inicis de tot, i tot de la mà d'un gran actor anglès. Què? Vos apuntau en aquesta bogeria? Però primer de tot mos posarem seriosos, gràcies als déus. N'Adrià Garcia, de la llibreria Ínsula Literària, mos farà la seva recomanació. Ínsula Literària, una d'aquestes llibreries obertes fa només un any i que li desig la millor sort del món. Recoman El Club dels Mentiders, de Mary Kerr, una coedició de Perifèrica i Errata Naturae, on l'autora ens fa un retrat autobiogràfic de la seva infantesa i adolescència. És un relat tragicòmic on mos mostra la seva vida en el sud de Texas, un relat en el que t'atxaparàs. Gràcies, Adrià, segur que ens agradarà. I ara sí, ara xerram d'aquest actor, Stephen Fry, sí, un dels grans d'Anglaterra. Ha estat escriptor, és dramaturg, ha participat en pel·lícules com Els amics de Peter, com L'escurçó negre, Un peix anomenat Wanda, Els amics de Peter, te l'he dit en aquesta. I que a més du 4 novel·les, llibres de no ficció i 3 toms d'autobiografia. I el llibre que a mi m'ha fascinat és aquest, Mites. Amb aquell llibre, senyors mos, és molt més fàcil d'entendre la nostra cultura, la cultura mediterrània, la cultura occidental en general. Sí, tot i que són 400 pàgines, això sí que es ve. Però te les llegeixes com si res. Per què? Perquè Stephen Fry escriu meravellosament i te fa d'una manera amena i agradable enterar-te de com funcionen aquest complicadíssim món dels mites grecs. D'aquí va començar tot, sí. Trobarem un munter de paral·lelismes amb el que és la nostra cultura. Vosaltres sabíeu que també hi va haver un diluvi, segons els grecs? I que Prometeu el varen castigar per haver creat els homes encadenat així? Vos sona? I sabíeu que Licaon va matar el seu fill per donar la carn a Zeus i que Zeus se va enfadar i el va convertir en llop? Clar, Licaon, licàntrop, home llop! Ho sabíeu, això? A més, també té un paral·lelisme amb Abraham, de la Bíblia. Ostres! I quina relació té Persèfone per al canvi de les estacions? I per què li deim Hermafrodita, un hermafrodita? Perquè era fill d'Hermes i Afrodita. Havia nascut un nin preciós. Sí, però una nimfa es va enamorar d'ell i es va llançar damunt ell i va demanar als déus que el convertissin en un sol cos, cosa que el va convertir en home i dona a la vegada, Hermafrodita. Totes aquestes coses i moltes altres coses podreu conèixer gràcies a aquest llibre. El podeu gaudir com un llibre de contes, com un llibre de coneixements de l'antigor, com enciclopèdia, perquè podeu consultar qualsevol tipus de coses. És un llibre completíssim, fet amb la maestria de Stephen Fry. Au, ja, fins la pròxima. La pròxima vos asseguro que no sé com hauré d'anar vestit, perquè la veritat és que amb això ja em vaig.